es que, por ejemplo, Telefónica se negociaba en los 4 corros de las 4 bolsas españolas, con lo que te podías encontrar el mismo precio, la misma acción a 4 precios distintos. Y eso a un inversor le echa para atrás, ¿no? Porque te tienes que informar antes de comprar una acción en qué bolsa está más barata. Todo eso provocó que en el año 89 esos corros siguieran funcionando, pero las empresas que querían iban saltando del sistema de corros al sistema de negociación por ordenador. De forma que en el 2009 todas las empresas abandonaron el sistema de corros y pasaron a negociar a través de los ordenadores, el sistema de negociación electrónico. Dicho esto, el sistema de negociación por corros, que se ha abandonado en España, sigue siendo muy glamuroso en las bolsas de Nueva York, Tokio y Chicago, que siguen teniendo su parte electrónica, pero siguen manteniendo el sistema de corros, porque ellos dicen que no es lo mismo comprar y vender a través del ordenador, donde no le ves la cara al que compra o al que vende. Eso es distinto al sistema de corros, donde te estás gritando quiero comprar o quiero vender. Y si compras gritando mucho o si vendes gritando mucho, estás transmitiendo una información que el ordenador no la recoge. Bueno, al final, después de las palabras del conseller, tendremos la ocasión de inaugurar este corro. La Bolsa de Valencia lo tenía en su última sede de manera simbólica, porque desde el año 2009 ya no era utilizado. Con el traslado de sede, yo me enteré que el corro iba a un guardamuebles. Hablé con el decano de la facultad y le dije que si le interesaba tener un trozo de historia de la Bolsa de Valencia en el hall. Al decano le pareció una idea estupenda, se lo propuse al presidente de la bolsa y esta es la historia de por qué el corro de la bolsa está en estos momentos aquí. Al final del acto tendréis la ocasión de haceros ahí una foto y recordar que en el corro no se grita patata, se grita compro o vendo. Muchas gracias. Muchas gracias, Ángel. Como podéis comprobar, quien lleva la docencia en la sangre y la lleva en la sangre, ¿no? Tiene la palabra ahora el honorable señor Vicent Soler, conseller d'Hisenda i Model Econòmic. Moltes gràcies, amic Ximo Aldàs, vicerrector d'Estratègia, Qualitat i Tecnologies de la Informació de la Universitat de València, José Pedro García, vicerrector de Planificació, Oferta Acadèmica i Transformació Digital de la UPB, degà de la Facultat d'Economia, company Francisco Muñoz, decana de la Facultat d'ADE de la UPB, María del Mar Marín, coordinadora de secundària de la Facultat d'ADE de la UPB, María Luisa Martí, conseller de la Borsa i moltes més coses, Ángel Pardo, company. Bueno, estic entre companys, jo soc d'esta casa, m'he criat en esta casa, estic des de l'any 67 en esta casa, fa uns quants dies, per tant, com a alumne, com vosaltres, que vaig entrar com vosaltres, m'he format així, soc el que soc en gran part per estar així. I és un moment molt il·lusionant, ho dic de veritat. Jo m'emociono molts actes acadèmics, perquè soc acadèmic, no? Però este és un acte especialment bonic. És el moment en el que vosaltres, que veig a saber què és el que ha fet que trieu, la majoria de vosaltres, economia, però jo sí que ho sé, perquè vaig triar economia, quan no existia la carrera en València, tot sigui dit de part, no? I és un company, un estiu a França, un xicot més major que jo, que parlava d'una carrera, d'economia, que sí, això de les matemàtiques està molt bé, però també n'hi ha molta presència del món, de la complexitat del món, de la història, de la geografia, de les relacions humanes, totes aquestes coses. Allò me va deixar bocabadat. Jo dic, però això és el que jo vull. I mira per on, efectivament, aquell any van posar, encara que l'any anterior havien sigut una sucursal de
Universitat de Granada, de la Facultat de Màlaga, però aquell any se va crear la Facultat d'Economia. I així estic emocionat per pensar que vosaltres també podeu haver decidit coses semblants a les que jo va decidir en aquell any tan llunyà de l'any 1967. Jo, en primer lloc, voldria felicitar-vos personalment, emocionadament, per lo que acabo de dir, i també en nom del govern de la Generalitat i del president Ximo Puig. Sempre parlem del talent d'esta societat del segle XXI, aquesta economia del segle XXI, aquesta economia que ha de basar-se en la innovació, en la capacitat d'entendre de la qualificació de les tasques productives, i ahí hi ha una part important que és el capital humà. Nosaltres hem competit en el passat en preus, bàsicament. El gran èxit de l'economia valenciana en els 60, els 70 i els 80 era competir en preus, per tant, en costos unitaris de producció baixos i, per tant, en processos productius intensius en treball, i el treball era precari, mal pagat i molt barat. Però això s'ha acabat. El món ha canviat, s'ha globalitzat. Això no té futur. El futur en el món de l'Europa occidental és un altre tipus d'estratègies competitives de les nostres empreses. L'estratègia de l'increment de la productivitat i de la innovació i del capital humà, que és de lo que es tracta. I vosaltres, per tant, sou una peça clau si aposteu per formar-vos, no només per profit vostre personal, també per profit de la vostra societat, de l'economia que ens envolta i de lo que ve darrere de vosaltres. Per tant, esforçar-vos, que ja ho heu demostrat. M'ha encantat, Alberto, el que has dit, m'ha encantat, perquè és veritat el que has dit. És a dir, tu representes molt bé no només a l'Institut Músic Martín Soler de Mislata, però també a Gonzalo, del districte marítim de València, a Onle Wang, del Col·legi Mas Camarena de Bétera, a Manuel Arbona, de Cumbres School de Montcada, a Joan Fernando Vicent, del Col·legi Parroquial José Lluc d'Alboraya, a Irene Pastor, del Col·legi La Puríssima de València, a Javier Galeana, de Pau Clar d'Ontinyent, a José Vicente González, de l'Institut de la Moreria de Mislata, a Blanca Marín Fornàs, del Sagrado Corazón Hermanos Maristas de València, i a Lorena Morales García, de Tavernes Blanques. I a tots els altres. A tots aquells que, per no fer de voler presentar-se, estaven dient que hi havia alguna que els interessava, aquest aspecte d'ambició per fer coses, i per fer coses per a ell mateix, i dic per a la societat. I vull felicitar-vos també als pares, a les mares i als mestres, als professors que us ateu. Això de l'economia, alguns tenim aquest currículum que vos acabo de dir, de les casualitats de la vida, trobar-te una persona una mica més major, però és que segur que la majoria de vosaltres són els vostres mestres. Ho ha dit molt bé Alberto, els vostres mestres. El vostre entusiasme per dir quina ferramenta tan important és l'economia per a transformar la societat, per a fer-la millor. Que eficaç és aquesta ferramenta, aquest coneixement de la complexitat de les relacions humanes, que d'alguna manera és això, relacions humanes complexes, en la seva complexitat, no? Per tant, aquesta felicitació és realment doble, triple, no sé com dir-ho, no? Jo el que sí que vull és també pensar que esteu així per molts motius. Però hi ha una persona que està en la primera fila, que és Mariluz Marco, que és companya de departament, cuidado. Però sobretot jo me'n recordo, Àngel, que efectivament el principi de tot no fou tan fàcil. En absolut no fou tan fàcil. Va ser la constància, però no podeu imaginar-vos fins a quin punt per a que això se consolidara com un projecte no només valencià, sinó també espanyol, perquè al final van aconseguir tenir una missió. I és molt important això, i és molt important tindre persones com Silviano Esteve al seu costat, que ha estat sempre allí tractant de que això anara més. I ha anat a més.
les Olimpiades han anat a més. Jo he sigut decà d'esta facultat i me'n recorde les vegades que anàvem per allí, que Maria Luz ens portava per mitja Espanya, no? I com sempre estàvem ahí amb l'ambició de guanyar. A vegades guanyàvem, moltes no guanyàvem, però ahí estàvem treballant per tal de construir aquest teixit de complicitats que és l'intentar fer les coses bé en el camp de l'economia. Jo, per tant, Maria Luz, humilment faig un xicotet homenatge a tota la feina que has fet, Silviano, al costat, jo crec que és molt important fer-ho en moments que notes que el producte està acabat, pràcticament, però que no ho estava fa moltíssims anys. I també vull donar les gràcies als equips organitzadors. Jo sí trobo molta gent, no només companys, professors, sinó també a Cati, a Yolanda, a Vicent, a tanta gent que estan ahí, invisibles, però estan, i sense ells aquestes coses no se podrien fer. Jo crec que tot això és de justícia dir-ho en un moment com avui, d'alegria i sobretot de saber que quan se treballa amb constància i bé hi ha aquest producte. El producte sou vosaltres que ara la majoria de vosaltres estareu cursant carreres vinculades a l'economia o l'empresa i fer-ho amb aquesta motivació original que significa haver guanyat una competició sana. La competició, competir té elements sans i pot ser elements no sans moltes vegades, no? Però en aquest cas jo crec que és una competició sana perquè és el coneixement, la valoració del saber, no? I jo també vull agrair a José Miguel Lorente, del banc, que sempre és de Santander, sempre està ahí, per suposar a Juan José Enríquez, amb el qual hem treballat molt en la facultat i el Col·legi d'Economistes. I volia també parlar de la borsa. I vos he de dir una cosa, Àngel ha parlat de la borsa, però jo volia parlar encara més de la borsa i d'esta facultat. La borsa es crea l'any 80, venia d'un borsí, però no podeu ni imaginar-vos les primeres promocions d'economistes que van iniciar d'esta facultat, els papers i els arguments i tot el que van estirar per a fer que aquest borsí se convertira en borsa. Durant la dècada dels 70s, papers escrits, hi havia una revista que es deia El Panorama Bursátil, en el que vam escriure jo crec que tots els professors de la facultat en algun moment, justament per a fer una plataforma consistent, rigorosa, perquè qui tinguera que decidir, que al final se va decidir en l'any 80, i aquest borsí se convertirà en borsa. Per tant, també m'alegra pensar que aquesta facultat ha sigut un instrument social, cívic, econòmic, en aquest cas de construcció, en aquell moment una peça molt important en l'economia valenciana, com era el port de València, com era la Fira, que són temes que van molt importants. I vos diria més, jo crec que aquesta borsa, com ha explicat molt bé Àngel, ha canviat. El corro està ahí i no és una antigualla, molt ben dit, és un testimoni del passat. Ara se fa tot pràcticament electrònicament, és veritat, tot han canviat moltes coses, és veritat que ara està tot molt més uniformat, està bé que hi ha una empresa suïssa que és la que porta això, és veritat, però és molt important tindre la finestra valenciana cap al mercat bursàtil. En aquest moment jo valore que persones de la prestància professional que té Àngel estiguen ahí fent que aquesta finestra d'oportunitat del mercat bursàtil estiguen ahí. Bé, només dir-vos, compartir aquesta alegria amb vosaltres, dir-vos que l'esforç és un element crucial per a construir la pròpia professió, la pròpia vida, i que és a partir d'ahí que vosaltres heu de construir un projecte de vida que en aquest cas concret vos aplaudís el bon criteri de fer-ho a través de la formació econòmica. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, honorable conseller. Muchas gracias, Vicent.
Me corresponde a mí cerrar el acto en nombre no mío, evidentemente, sino en nombre de la rectora de la Universidad de Valencia. Y voy a ser muy breve. Simplemente me gustaría que vosotros ahora os situarais en las cosas que tenéis en la cabeza hace un curso, ¿no? Estáis en un momento en el cual tenéis que tomar dos decisiones que eran importantes. Una decisión acerca de hacia qué tipo de estudios encamino mis pasos, ¿no? Y también en qué universidad lo hago. Por lo visto en las Olimpiadas la primera parte la teníais muy clara, ¿no? Es decir, demostrasteis que erais los mejores entre más de 140 estudiantes de 56 centros. Demuestra que valorabais la gran importancia que la economía realmente tiene en el desarrollo de las sociedades modernas, ¿no? El progreso económico, pero un progreso económico sobre una base de equidad, una base de justicia y siempre bajo el paraguas del comportamiento ético. Yo creo que si estos estudios hubieran formado parte de los currícula de bachillerato muchos años antes, pues con toda seguridad el impacto de situaciones como la burbuja inmobiliaria hubiera sido efectivamente mucho menor, ¿no? El que un ciudadano, cualquier ciudadano, tenga una cultura económico-financiera básica, entienda los mecanismos del mercado, las obligaciones que se derivan de un contrato hipotecario, la diferencia entre precio y valor. Esos contenidos que vosotros habéis recibido, vosotros ahora domináis, son tan importantes para el ciudadano como pueden ser las matemáticas, la historia, la física o la literatura. La segunda decisión, realizar la universidad, bueno, esa la teníais más fácil, ¿no? Contabais en esta ciudad con dos de las mejores universidades españolas en las que cursar estudios de economía y empresa. La Universidad de Valencia, con más de 500 años de tradición, y una facultad de economía que es su mayor orgullo. No voy a reiterar los indicadores que ha dado el decano, pero efectivamente, en algunos como el ranking NTU, pues es la primera facultad española. Y a su lado tenéis la Universidad Politécnica de Valencia, desde luego, aunque no lo haya dicho su vicerrector, sin lugar a dudas la mejor universidad politécnica de este país. Universidades ambas que cuentan con un profesor excelente, que cuentan con gente implicada y sobre todo también con un personal técnico sin el cual este tipo de actos sería impensable. Pues a todos ellos muchas gracias, desde luego elegisteis y elegisteis bien. La fase local fue solo un primer paso del camino que os iba a llevar a competir en una fase nacional con compañeros de otros lugares. Pero competir no es competir, o sea, competir era una ocasión para aprender más, así lo ha planteado Alberto, para profundizar en la ciencia económica, para compartir experiencias y guardar un recuerdo de una experiencia que de luego seguro que fue inolvidable. Seguro que aprovechaste esa experiencia. El premio que hoy recibís, desde luego, solo tiene que ser la primera de las muchas gratificaciones que el valor del esfuerzo os va a hacer alcanzar. Y estas universidades, estas dos facultades, están desde luego muy orgullosas de haberos acompañado en ese camino. Yo no lo han hecho mis compañeros en la mesa y yo tampoco quiero olvidarme de los profesores, de los maestros, como tú has dicho. Carlos, Asunción, Esperanza, Rafael, Cristóbal, África, Jesús, Ángeles, Ana María. La vida del docente no es sencilla. Tenemos, porque también la mayoría de los que estamos aquí somos docentes, tenemos una gran responsabilidad. O sea, en el fondo tenemos en nuestras manos el futuro de estos chavales, o por lo menos la necesidad de encauzarlos, ¿no? De cuánto seamos capaces de motivar, de mitigar esos miedos que surgen durante su formación, de estimular las vocaciones, ¿no? De todo esto va a depender en muchas ocasiones pues que la senda que elijan sea una senda más o menos tortuosa, ¿no? Que les vaya a acercar más o menos rápidamente a la visión vital que ellos se han formulado. Y es una tarea que de luego tiene lugar en un contexto muy complicado. Estudiantes en edades donde los estímulos que reciben y con los que hay que competir en el aula son infinitos. Y hay que lograr dar con esa clave, ¿no? Esa clave que los estimule, que los motive y que los dirija de alguna manera pues, con firmeza hacia el futuro que de luego merecen. Es verdad, eso sí, vosotros lo habéis vivido, que pasan los años y un día se te acerca un estudiante que habéis tenido y en ellos ha nacido el recuerdo y os lo transmite, sí, de esos profesores que marcaron de alguna manera su vida profesional, su vida académica. Y luego cuando os lo transmiten, y estoy convencido que hoy muchos de ellos, de estos premiados, lo habrán transmitido, y luego todo el esfuerzo, todo el sacrificio, todos los malos momentos valen la pena. Vosotros lo habéis logrado desde luego y estos 10 estudiantes son sin duda la prueba viva. Enhorabuena a vosotros también.
Pero bueno, todo viaje, y vosotros ahora es una cuestión que domináis, desde luego necesita financiación, ¿no? Aunque es una financiación que nace del deseo sincero de los colaboradores de servir a la sociedad a través de una responsabilidad social bien entendida. Por eso no puedo dejar de agradecer en nombre de la rectora el apoyo que ha recibido en esta fase de las Olimpiadas de la Bolsa Valencia, del Colegio de Economistas de Valencia y de la Cátedra de Finanzas Internacionales del Banco Santander. Desde luego a todos ellos mi más sincero agradecimiento. Pero yo no me voy a extender más, desde luego. Hoy es vuestro día, es el día de vuestro reconocimiento por el éxito que habéis conseguido. Es un día para la alegría y también para la emoción de vuestras familias. No olvidéis nunca que todo lo que conseguimos, desde luego, siempre es con la renuncia a cosas materiales y también a cosas emocionales por parte de vuestras familias. Tenedlo siempre presente. Vosotros sois los protagonistas y a vosotros traslado, desde luego, mi más sincera enhorabuena y el abrazo más cariñoso de la rectora de la Universidad de Valencia. De esta manera, pues, con el permiso de la mesa, pues declaro cerrado el acto y pasaremos a la inauguración del corro que también ha glosado Ángel. Muchas gracias.
1200 o algo así. Pero digo entera. Ah, 4 por 3. Gracias.